Avui hem fet uns bunyols de coliflor, molt senzills, extraordinaris, volaran. I com que són tan senzills, feu-ho amb ingredients de proximitat, amb llet nostra, amb garantia de que són de les nostres granges. I ho hem acompanyat amb una salsa que, si els bunyols són fàcils, la salsa està, bueno, xupada. Aquesta coliflor la tenim escaldada ja. Escaldada vol dir que està bullida 5 minuts i refrescada immediatament. La cúrcuma i el pebre fan una combinació magnífica. Per tant, has d'aprofitar una combinació que és molt saludable. I ara el que farem serà embolcallar la clara a dins de la pasta del bunyol. Veureu que jo faig servir molt oli per fregir, perquè és la manera saludable de fregir. L'oli a la temperatura adequada, alta, el que fa és que embolcalla el producte i no permet que el greix, és a dir, que l'oli, penetri a l'interior.